En l'àmbit territorial, la nostra obsessió és i serà la cohesió urbana i social. Volem una ciutat on la ciutadania pugui viure, formar-se i treballar amb dignitat i amb l'orgull de pertànyer a un poble com Montcada, posant en valor d'una vegada per totes el potencial que té Montcada per la seva ubicació estratègica com un nou centre metropolità i no com el pati de darrere de Barcelona, garantint el dret a l'habitatge, recuperant el nostre patrimoni històric i natural, afrontant les greus i enquistades problemàtiques que arrossega Montcada. I ho fem amb planificació i visió estratègica, sense oblidar el dia a dia i la necessitat de mantenir una ciutat neta i endreçada, sostenible i cohesionada, amb un urbanisme al servei de les persones, del bé comú, amb rigor, professionalitat i honestedat, però també amb transparència i participació de la gent. L'eix territorial s'articula amb 11 grans objectius, que es portaran a terme amb 97 accions. Les podem agrupar amb 5 grans apartats: habitatge, espai públic, mobilitat, patrimoni i problemàtiques urbanístiques. Habitatge. Garantir el dret a l'accés a l'habitatge, augmentant l'oferta d'habitatge públic mitjançant la mediació, la cessió i l'increment del parc públic d'habitatge. Impulsar la rehabilitació de barris amb infrahabitatge. Augmentar la borsa d'habitatge de l'Ajuntament mitjançant la subvenció dels pisos posats a lloguer i exercint la competència sancionadora als pisos buits de grans tenidors. Augmentar les reserves d'HPO en sòl urbà, restringint els lloguers turístics i prohibint les cases d'apostes. Aplicant la regulació dels preus de lloguer per evitar que el seu augment impedeixi emancipar-se al nostre jovent. Espai públic i serveis municipals. Regularitzar i acabar els barris pendents d'urbanitzar amb la responsabilitat dels veïns. Combatre l'incivisme i la brutícia a la via pública, implementant campanyes de neteja, conscienciació i sanció efectives. Mantenir un espai públic digne, amb plans de manteniment de voreres, d'asfaltats, de clavegueram, així com un pla d'inspecció que vetlli per aconseguir-ho. Implementar l'ordenança de tinença d'animals per responsabilitzar els propietaris. Adaptar i modernitzar els parcs infantils de tot el municipi. Nova mobilitat i integració d'infraestructures, amb el soterrament de la R2 com a projecte que ha d'unir i cohesionar el centre del poble. Adequar les estacions de Marrampinyo, Manresa i Can Sant Joan, garantint l'accessibilitat a tothom. Millora del transport públic, doblant el sentit de la línia 155. Connexions a xarxa ciclable interna i amb altres municipis. Creació del Consell de Mobilitat, fomentant la mobilitat activa, garantint itineraris segurs i amables a peu i en bicicleta, pacificant zones del casc urbà. Cohesió dels barris, completant la ronda cívica al voltant del Turó i consolidant la Nacional 150 com a avinguda metropolitana. Patrimoni històric, cultural i natural. Millora dels equipaments, creació del Consell del Patrimoni, rehabilitació i difusió de la Casa de les Aigües, recuperació de la Casa de la Ratea ubicant el futur Museu Municipal, adequació dels equipaments municipals a la normativa d'accessibilitat i seguretat, garantir la preservació i la difusió del rec comtal. Problemàtiques urbanístiques. Estem afrontant amb valentia el que no s'ha resolt en 40 anys de democràcia. Afrontem i resolem les greus i enquistades problemàtiques que arrossega Montcada des de fa molt de temps. La fàbrica de la Valentina en zona verda, els barris pendents de legalitzar i sense serveis, com la zona 21 de Terra Nostra, Camp Pomada, Vallançana Baixa, Gallecs o Reixac, i la problemàtica del bosc d'en Vilaró. L'adquisició de zones verdes en mans privades, per obrir espais verds a la ciutadania i per evitar el risc de noves i futures expropiacions. Volem una ciutat inclusiva per millorar la qualitat de vida de les persones. Podeu consultar el pla d'actuació municipal a la pàgina web montcada.cat/pam i ens podeu fer arribar els vostres suggeriments al correu oh@montcada.org. Us esperem!